És que vaig el fotògrafo. No, venís en el fotógrafo. Això és... Al pie del cañón, Vaya poquet, escorreguent-se va a cavall. Perquè és la barra fundamental. Una vegada que ja dins, ja no fa por a res. Vale? A la mà, al sant. Jo sempre dic Tireu-se avant. Ahí. Vale? que fan falta més forts. Vale? Este pi és perquè moltíssims... Paciencia que l'esforç m'ho aguante. Paciencia. Però Aneu avant. el mateix, avant, no es mouen, que vaya el... Se'n recordareu de mi lo que vos veia? Al nostre patró!
sigut els grans que s'han plantat en la plaça. Que no cabia, no entrava per la plaça, que vol dir el pit els 20 metres concrets. A partir d'ahí ja comencem a la muntanya de la foguera i estos dies que venen ja hasta el dia 7, que és la cremada, es va llevar a Foxing. Siempre tiene un poco de perilla, como ven, ¿no? No, con el donar a Conte no li ha gent així, estava soles i no tocava res. Sí, Hi ha moltes entranya molt de perill i n'hi ha que tindre en el cap. Que de moment no passa res. Però bueno, La experiencia ya está ahí de montant, per tant, ja s'ha quitat, no? Sí, home, la veritat, com t'ha dit, hi ha moltes festeros, amics, pares de festeres, tots col·laboren, l'experiència de molts anys de col·laboradors, els muntadors de la foguera estan ahí per assessorar els festers any darrere any, i bueno, ahí ho tens l'exemple. Ha costat, com no, perquè s'alça mà, però ahí el tinguem, ja el tenim a punt. Colaboreu vosaltres, colaboreu també el Pablo animant-vos, no? home, claro, me pensaba a todo Cristo. Pero como eso ni ven bajo, pensaba en animarnos, sí, no, siempre va a importar, va a motivar. Jo animant-vos, no esteu a la recta final. Ja estem bé, ja ho tenim ahí de Sant Antoni, ja estem en el 2017, ja és el nostre any, ja estiguem vigent, no? Ja està acabant, ja. La festa, malgrat, tant de temps, així, anem allà. Sí, són les pastes que anomenàvem. Les pastes típiques de Sant Antoni, que estem repartint ja a tota la gent que ha vingut a gaudir del dia d'avui. Bueno, pues, Enrique Guerra, no, Vito. Ah, vale, vale. No había confundido.